Dan, en Mira, sèrio. mira. Doncs sí, la veritat és que sí. Ens ha agradat. Donar moltes voltes aquí. Listo. Ta, ta, ta. Avui toca Deadpool, no? Un skin. El Deadpool calvo avui. O ordenador. O l'ordinador. No me'l toca. Que el Posters, a veure. A veure si posa. Una hora i 23. És a dir, a les 10. Surt a les 10. A veure, on caiem? A mi no m'ha carregat encara, això és més lent que una merda. Vale. Bueno, Ara, a mi em falta tens desafios d'algú? consumir una seta, bloqueo con Kingsman, el puente de Vinga, acero púrpura rojo y jugadores desde 15 metros. I lo de la pistola. jo això del Kingsman m'ho vaig fer de pura sort, que em vaig anar del tiburón a l'agència, em vaig caure allà, vaig veure un paraigua, vaig trobar un bot amb minigun i dic, que em dispari. Que em dispari si pot. Que me dispare. Em falta això. Va, calla, calla. Y abraza el arco iris visitando el puente de acero. ¿Dónde está el puente de acero? El puente de Què dius acero del puente de rojo. acero? El puente Has de de acero passar-lo amb un rojo, xopa. amarillo, vale. Però quins són els ponts? Tots. Però, quin és el... Estàs en els desafios de l'Sky, no? Perquè hi ha Sí, un sí. desafió del Deadpool que també és de ponts. És a aquest. Aquí tenim una púrpura. Merda, m'han caigut totes les armes, tonto. Però jo crec que com el cul. Una per aquí, una negocia per aquí. Per Jo mirar estic on estava el mal, carro. però crec que quasi no I ha cau un caigut ningú. personatge, no? Pilla això. Pilla això possible. Que tinc un desafió a sobre. Isaac, no tinc arma encara. És broma. Quan? A on has caigut? On Al sempre. mig del no res. Oh, escopeta No, de on lava. sempre. Ara sí. Ara us escolto Fortnite. Tu, Vaya n'hauria de bot. buscar un d'aquests bots, eh? No Vaya te'ls bot. carris a tots, porfa. Que només em falta una eliminació. Espera, que en sento dos barallant per diàlegs. Els aniré saludant. Sí, sí, per aquí. Oh, oi, que són meus. Ai, que són meus. Putos bots. Vinga, quantes kills m'enduc? 3, 2, 1. Una. I on està la segona? 3, 2, 1. Puto xaval amb una pistola. Vinga, a dormir. Tu, que s'està fent el desafío, pobre. El desafiu, estàs tu. El vols rematar amb la pistola si tens o no? No tinc pistola. O me'l cargo. Bueno, doncs me'l cargo. Pum. Oh, mira, ahí té pistola lila. Vale, que té Te la pistola, porto. però... El porto lila, vale? Jo no sé si són 15 metres o... Porta-me'l, porta-me'l. Vale, vale, sí, sí. Que ja tinc pistola. Vale, vale. Vinga. Una pena que no pugui tirar les pistoles, però bueno. Vinga. Peans. Gràcies. Té Isaac un mini. Isaac, Isaac. Oh, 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 premi. Premi. Vinga. I què més tenim per aquí? Aquí hi ha el cofre.
Entrevi. M'interessa. He sentit fet per anar uns del disparos, subfusil? Isaac? No, em faltava. He sigut jo, però tenia un personatge aquí al costat que estava bé. Te'l vols patar tu amb la pistola Sí, o sí, no? sí, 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 Crec que sí, és bot, deixa'm-el. Està aquí baix. Està aquí, està entrant. Va, vine. Vale. El tio aquí és molt mono. Vaig veure que disparo. No, però Ara. no sé si li he No és donat mo... el cap. Bernat, aquí tens un altre. Mira, aquí el davant. tenim aquí. Vale. Bernat, bé. Això... No, què va, tio, el de subfusil no me l'he pogut fer perquè estava molt a prop. Ha d'estar a 15 metres. No. Més a prop de 15 metres. 15 No. metres mínim, Bernat. No, Que sí que... Com que no? Però si m'ho vaig fer jo. Jo vaig... No em ficaré a calcular 15 metres, Bernat. Les coses com doncs són. a mi no m'ho ha comptat. Però són kills o eliminacions? Isaac, kill i eliminació és el mateix, ja. Ja no sé ni què estic parlant, ja. I ni jo ho deixo ja per avui, ja. És evident que no. Anem aquí o no? Espera, jo m'he de menjar un bolet. M'he de menjar un bolet, jo. Doncs menja't un bolet. Aquí n'hi ha molts. Et fotré un bolet que et cagaràs. Isaac, si vols anem a Kiral, que hi ha el container aquell, el camió, el que sigui. Sí, al tornar. Però provem de... M'agradaria sortir amb Franco. Tu. Què és això? És lanzadera. Oh, premi. Tu. Premi. I els bolets, tu, no hi ha... Anna. Hòstia, no em veia. Busca. Joder, no hi ha lanxa, tu. Jo anaria a peu pel... Què, no m'ho compta o què? Crec que no m'ho compta, Han de ser bolets normals. Opa. Tu, no ho m'han sé, jo... disparat. Doncs jo estic una mica difícil, per venir. Hem de buscar la tècnica. On hi ha això? Però aquí no provem sort, però provem sort aquí davant. Doncs no sé, Isaac. Els bolets aquests no funcionen, haurem d'anar aquí a la meva Potser és que ja te'ls has ficat, potser és que ja ho has fet. No, I et no, queden no. manzanes. No, ja ho he fet manzanes. Aniré a les de la mida. Aquí no està el jefe. Estem com una mica separats, no, Isaac? Pot ser, però... Sento algú aquí al darrere i no veig qui és. Hòstia! Cony, un colp al remull. Vinga. Sí, te l'has fet? Mira, no els rematis. No, és que tots es moren per anar per la tempesta. No sé com ho veus, això. I la Tina s'ha amagat, Què passa? No els rematis, tu, que li dono amb la Que no, pistoleta. Bernat, que es moren tots. Que es moren per la tempesta. Espera, però Bernat, mira, premi. Aquí hi ha d'esto. Això no, hi ha paraigües. Ah. I què deixo? Em pots fer el... No sé, el que tu creguis. El look més inútil que tinguis. Un mini. Però si em pots portar per aigua o no? No em puc ficar a la tormenta, tu. És que no puc treure res. Tu, tinc l'útil per sobreviure, que tinc els botiquins, tu. És un desafí, tu. Ja, però jo la vull guanyar. Treu-te l'escopeta o alguna cosa, no? Sí, que segur que tot el que portes no... Sí, segur que el que portes és inútil. L'escopeta. Segur que portes una pistola, Una pistola lila. Mira, Bernat, aquí està. Premio. El què? Aquí hi ha l'arc, però no hi ha la targeta. Com ho fem, això? No ho fem.
Hi ha l'arc i no hi ha la targeta, doncs mira. Mira que bé. Hi ha Oh, mira, helicòpter, està Isaac. l'arc. Potser... Joder, no, m'he deixat els mins. Oh, mira, un altre paraigües. És que t'ho està dient el joc que facis el desafió, Bernat, a veure. Vale, però hi ha helicòpter? Sí, sí, ja. Podem aprofitar i baixar pel Puente Púrpura després d'obrir la casa forta. Buah, vaig tocadíssim. Jo també. I em fico botiquín ja. Jo també. No mola veure que estic a 25 graus. Estic a una gravada, tu. Vinga. És aquí? Oh, no, no és aquí, és l'altre. Vinga, va. Anem. On està el paraigua aquest? Vinga. Aquí. T'ho marco per si ets sec i no el veus, vale? Espero que hi hagi Franco. Franco. El que tiene el culo blanco. Mira, ja tinc paraigua, Isaac. Ja està. Ja està. Buah, hi ha molta curació aquí. Joder, no hi ha cap Franco llegendari. Jo por ahí no paso. Pillem paraigües i mirem, va. Isaac, jo tinc paraigua. Jo me'n vaig Ai, a paraigües tu. no, l'helicòpter, tu. Adéu, Isaac. Ni de conya. Que no, que és broma. Però vine ja, hòstia. Estic venint. Vale, el recullo. Hola! Isaac! M'arribo a matar i vinc a casa teva. Vinc a casa teva i t'ho explico. Espera, em fico botiquín. O espera, no, va, pujo i em... Déu meu, Bernat. Una mica més i em Però mates. Vens o no? Vens o ho he de construir? Joder. Quan mori per la tempesta, prepara't. Jo tinc 5 vendes, Isaac, o sigui que no et queixis. 8, 7, 6... Vale. Si vols fer-lo del pont, fes-lo. Jo m'he de curar. Condueix tu, Isaac, condueix tu. Sí, ara va. Ves al pont, ves al pont. No sé si et comptarà, tu, però Sí, sí, abans m'ho he comptat. Només que t'acostis una mica i ja està. Blanco, blanco, Bé. tenía el culo blanco. Vale, ja està. Et falta l'Albert o...? Isaac, Oi. què fas? Isaac. Tu, està borratxo l'helicòpter, tu. Deixa l'helicòpter, deixa'm conduir, Isaac, deixa'm conduir. No. Ja veuràs. Et portaré a punt. A la màxima altura, va. Però em portaràs viu o... Crec que et portaré mort. No és per donar-te ànims. Tu mira l'alçada que estic. Sóc un perill a la carretera. Mira, protegeixo amb el paraigua, vale? I espera, està a punt o no? Que hi ha merda. No, bueno, és igual. Podries haver Què? fet el desafió fàcil. Anant a l'acadèmia de Spectro i amb la màquina aquella que et dispara. Ah, Però és igual. mare. Ara, Bernat, em tiraré, vale? No t'espantis, em tiraré a l'aigua, vale? 3, 2, 1, ja. Sisplau, no. Bernat, de què moro? Bernat? Ja em veia a l'altre barri. I no em fico el botiguín, molt bé. Ja t'has Ja ratat em veia l'helicòpter, l'altre vale? barri. Ja em veia a l'altre barri amb la Núria Pontexto. Mira. Ja m'hi veig. Això va. Aquí hi ha fogata, no? Sí, no? Per aquí. Joder, Merda. que pesats, tu. Que Però pesa. d'on? D'allà, espera. D'allà. Per aquella direcció. No te la portaré perquè jo vull anar aquí. Mira. No. Així no, A veure. Ens apropem. 26? 2, 1... Ja a dormir. Sí, te l'has fet? Sí. Va. A veure, botiguín... Canviem. No. Això. Molt bé, veig amb un mini. Tens minis o no? Que va, ni un. Et tiro. Gràcies.
I jo em quedo amb el botiguer, a veure. Molt bé, Isaac, dispara un altre cop, va. Dispara, Dispara, que et sentin, Isaac, que et sentin. que em sentin bé. Mira, i al final. Bueno, però espera, que em vull curar tu. Ai! No. És un puto boss, loco. Fora, Toma, ja està, headshot. tant per cul. Tu i l'altre, i ja està. S'ha acabat la tonteria, no, Isaac? Això mateix s'ha acabat, deixa'm explicar com funciona el joc. Tu has vist algun Aquí gordo? guanya. És que jo he vist algun gordo abans i no el veig. Aquí no hi ha una merda. Oh! Vampiro, això. Uf! Sento Franco i no m'agrada gaire, salta. Hòstia, espera, no, que vull pillar el resto del tampoc. Ara. I no hi ha escopeta, tu, que asco. Minis... Quants n'hi ha? 3 minis, me'ls pillo. Bernat... Mira, aquí hi ha Isaac. Ets tu el que em dispara? No. Que en tinc un aquí. És un bot. Estàs amb mi o no? A veure si em faig el desafio. Uah, tinc un tonto aquí. Te'l fas tu o no? O vols que el mati? Bueno, va, te'l deixo per aquí. On està el tonto? Va, que em dispari, va. Busca'l. Està per aquí. L'he vist per aquí, vas com una rata. No, sí, jo també. Mira, està aquí. On t'he marcat. Vale. Fes que et dispari. Hòstia, que n'hi ha un altre. Te'l fas o no? Disparin, no? Però... Putos bots. Bernat, va. Dispara. És que no dispara, tu. Que no dona ni una bala. Puto bot de merda. Va, tu. I a sobre em dona una bala. Segueix disparant. Puto tot. Vale, Perquè bé. és que me'l carregaria, però no me'l cargo, perquè és de fet desafiu. El bot aquest, tu estàs veient? Vale, una mica més, Isaac, una mica més. Vale. Vinga, va. I... Espera, no, una bala més. Falta una més. Vale, te'l pots carregar, Espera. Ja, Vale. Bueno, hem pillat els minis. Més del... Ja, Bernat, aquesta és win. Dóna'm escuts, Tres. Isaac, Espera. Que tenim personatge aquí davant. Sí, però jo... Tira'm els minis. Joder, que és pesat, tu. Però aquí, no allà. No puc, que tinc personatge. Hola. M'ha donat un lag i ja estic mort. Bernat a la merda. Vale, bonic. Que se'l fa. L'altre. Puto Bernat, com se l'ha fet. En Bernat vol la win. Què dius de la merda, tu, Isaac? Estic En mamadíssim. Bernat vol la win. En Bernat vol la win. Jo vaig amb una merda de vida. Necessito botiguín, amb una mica de sort, a veure si hi ha. I s'estan rebentant amb Franco, així que be careful. Be careful in the table. Estan aquí. Oi! Que m'estan disparant. Ja vull. Amb una paraula estic mort. Em pillo l'enfadera i m'escapo. Estic a 17 de vida. Hòstia, que estan aquí. Bernat, et prego d'ajudar, vale? Però... Estic a Can Buffin, estic a un pitazo. Hòstia, m'han matat, Isaac. A l'aire. Jo moro per tant. Estava amb la lanzadera... Vinga. No, top 2? Era això? Isaac, això era el top 2? Crec que sí, Ni manera Hòstia, jo I tampoc. crec que no sé si quedava només aquest, bueno. Sí, quedava només aquest. Però Qué després asco. no l'ha estat, Qué asco, No, bro. està fascinant. Qué asco, boludo. Que asco! Com tots... Era win, aquesta. Ja era guai. PlayStation